Em dic Elisenda Barrera, tinc 40 anys i m'uneix amb Can Vies que vaig ocupar-lo juntament amb moltes altres persones. Hi vaig viure 4 anys molt intensos i molt plens d'experiències de la meva vida que no canviaria per res. Aquí hi havia una pintada, un cartell. Aquí vam posar una botiga de mena del principi de la telefonia mòbil i me'n recordo una pintada que sempre fèiem que deia «La llibertat no es compra amb targeta». I aquí també, en aquest cafè, al petit cafè, hi havia una parella de noies que es van fer nòvies i eren lesbianes. I van venir aquí a aquest cafè i es van fer un petó, expressió del seu amor. I les van recriminar i les van convidar a marxar. Llavors vam venir aquí i també una pintada que repetíem era «Petit cafè, gran homòfob». Llavors me'n recordo, aquestes dues eren un clàssic de la ruta nocturna de pintades. Sí, sí. A mi encara m'impressiona no veure la torre. Perquè, clar, aquí hi havia un torreó. O sigui, tu, des d'aquest punt, ja veies la torre, que, de fet, al costat de la torre és on jo dormia, on hi havia on vam acomodar una habitació a les golfes, però és bastant espectacular, clar, veure el paisatge i no veure la torre de Can Vies, amb la bandera, o sigui, això no hi és, això falta. Amb la distància, clar, jo mai hagués imaginat que Can Vies, 18 anys després, encara estaria dempeus. Mig dempeus, però en el fons encara està viva, tot i que està ferida, però està viva. Jo crec que les expectatives de qualsevol ocupar o persona que ocupava un edifici als 90 eren molt efímeres. Sabies que ocuparies i, en tot cas, l'expectativa era aguantar fins al desallotjament. Era una qüestió de dignitat, d'honor, fins i tot, a defensar i a fer palès que aquests edificis buits i abandonats se'ls podia donar un ús, se'ls podia donar una recuperació i que un desallotjament volia dir aixafar tota aquesta feina. El barri ha sigut com una mena d'escola de pràctiques activistes, de pràctiques assembleàries, de construcció i pràctica de l'acció directa i, a més amb la particularitat que ha cobert diferents generacions. Can Vies és un referent i penso que no només pel barri de Sants, sinó també per altres barris de les ciutats, per la pròpia ciutat, pels països catalans i segurament pel sud d'Europa, en molts sentits, que han tingut en Can Vies una referència d'autogestió. El que té de particular aquest centre social és el fet que ha mantingut aquesta línia, d'anar incorporant gent jove i anar-la després, la gent va passant cap a altres espais, del barri i de fora del barri, perquè la gent es mou i marxa. Ha superat la fase de molts centres socials que tenen una vida molt efímera. Aquest ha tingut una vida molt longeva i això ha fet que diverses generacions de persones haguem format part de Can Vies durant un temps, però després hem continuat al barri, però hem mantingut contacte amb el centre social, participant d'alguna activitat o fins i tot portant els nostres fills a algunes de les activitats que s'estan programant. Construït i vestit i dinamitzat en una època bastant complexa, que era la dècada dels 90, que era precisament quan una generació de joves estàvem políticament desemparats, mancats de referents, i la democràcia que avui està en fallida oberta aleshores començava a donar els primers símptomes d'esgotament, els primers casos de corrupció, terrorisme d'estat, una crisi econòmica postolímpica que ja parlava el llenguatge de la precarietat, de l'atur, de la flexibilitat. Jo estudiava a la facultat Educació Social i vam coincidir un grup de persones, de nois i noies, de les quals, entre elles, hi havia un
un parell o tres de nois que van ocupar l'AMSA. Això havia passat com a reflex també de l'ocupació 2 mesos abans del Cinema Princesa al centre de Barcelona. I una mica aquí entro una mica en contacte amb tot aquest món que aleshores era absolutament nou a Barcelona. Nosaltres vam entrar una nit, aleshores vam fer un forat, vam parlar amb la gent de fora per mitjà d'un mòbil i aleshores vam comunicar-los que sí, que estàvem a dins, que tot anava bé, i el dissabte al matí es va fer una cercavila que va arribar fins aquí i en aquell moment, mentre ells tiraven una part de la porta tapiada, nosaltres, diguéssim, donàvem garantia que aquí l'espai era correcte, havíem pogut acomodar unes quantes coses de l'edifici per rebre la primera jornada de feina, les primeres fotografies, la primera gent que venia d'altres barris de Barcelona, etc. Canvies sempre ha estat present amb el que han sigut les mobilitzacions del barri i aquesta coincidència amb la resta de moviments ha despertat una simpatia, una familiaritat que després s'ha vist plasmada quan hi ha hagut amenaces a Canvies, no? Perquè les plataformes de suport a Canvies neixen, després s'extenen per tota la ciutat, però neixen d'una densitat de suport molt alta al mateix barri, no? Important que, anem amb calma, vull dir, fila d'un en un, volíem col·lapsar i fer una fila gran a l'Ajuntament, és a dir, amb molta calma, si no ens deixen entrar els explicarem què anem a fer. Burst into flame. Els primers temps, a qualsevol casa ocupada, és un temps difícil i dur. És un temps de no haver-hi aigua, de no haver-hi llum, de tenir tota la casa desenrunada, de tenir projectes, de pensar amb la pintura, de fer assemblees, de fer papers, llistes de coses, tasques pendents, coordinar-te amb gent, anar a buscar un material, etc. Els primers temps els recordo de mans brutes, d'ungles de pintura, de pantalons a xandall estripats, de dormir poc i malament, de moltes emocions, de molta gent que ve a visitar,
de persones que pregunten, de persones que venen, d'estar al centre d'atenció una mica de les veïnes, dels veïns. L'edifici conegut com a Can Vies és un edifici inicialment titularitat de TMB, de Transports Metropolitans de Barcelona, que va ser ocupat il·legalment per diversos col·lectius de gent, bàsicament joves. D'això en fa 17 anys. Fa uns 8 anys, l'anterior govern de la ciutat i els anteriors responsables de TMB, dels anteriors governs socialistes i d'Iniciativa per Catalunya de l'Ajuntament de Barcelona, van impulsar la presentació d'una demanda per desallotjar aquests ocupants il·legals. Arribem al 2011, que entrem a l'Ajuntament de Barcelona, al nou govern de l'alcalde Trias, i ens trobem en una situació molt enquistada i amb un procés judicial en marxa que va i acaba al Tribunal Suprem de l'Estat espanyol. I quan hi ha una sentència que ja no és recurrible, doncs li toca al govern actual executar aquesta sentència, perquè, evidentment, estem en un estat de dret i les sentències, encara que no les comparteixis, s'han d'executar. Aleshores, si no recordo malament, hi van haver 3 o 4 reunions amb el regidor del districte. Diré que eren unes reunions breus, 3 quarts, una hora, en la qual la plataforma van portar sempre alguna proposta, que entenc que no hagin de ser de l'agrat de tothom, però portàvem propostes de possible bescanvi, diguéssim, perquè no s'esdevingués el desallotjament. Hem estat un any i mig intentant parlar molt, amb resultats molt pobres, aquesta és la veritat, però hem intentat donar alternatives des de l'Ajuntament. Des del govern municipal hem estat plantejant fins a 3 alternatives amb aquests col·lectius que són molt difícils de gestionar perquè no volen parlar amb l'administració. No es pot parlar de negociació d'una banda quan les postures estan molt tancades i certes coses no es pot parlar. Nosaltres vam estar més d'un any i mig, jo mateix personalment, intentant dialogar primer i negociar també amb persones del col·lectiu de Can Vies, trobar una solució que fos satisfactòria o que fos acceptable tant per ells com per part de l'administració municipal. Si no entenen que hi ha un pla urbanístic injust i que hi ha unes necessitats d'equipament i no es pot ni plantejar el que és el problema de base, jo crec que no estem parlant d'una negociació, estem parlant d'una execució final d'una llei injusta. Però hi ha una gent minoritària, molt minoritària, que en aquest cas concret el que volen és subvertir la llei i imposar el seu model. Però el que no volen és estar sota cap mena de disciplina, perquè això estaria en contradicció amb l'estratègia de denúncia de la propietat privada dels edificis, de la privatització de la cultura, que sempre ha sigut una bandera del moviment Ocupa. Per tant, aquí hi ha una situació amb la que les possibilitats de mediació o d'acord, com tu plantejaves, són difícils perquè són dues postures antagòniques. Jo allò no ho considero una negociació ni una mediació, no és cert. O sigui, per mi una mediació suposa seure amb una voluntat i un temps que allà no es tenia, Però la gent que mana a Can Vies, que és el sector dur, almenys avui, són gent que es neguen per concepte a interlocutar amb l'administració, o amb un polític, o amb un govern. Es neguen perquè no et reconeixen com a interlocutor. Clar, com ho fas? Se va avisar que el possible desallotjament portaria conseqüències. El mateix regidor va dir literalment que ell assumia el que pogués passar, però no entenia quin era el significat, quin era el valor de barri, el valor social, el valor col·lectiu que té Can Vies pel barri i ara ja per Barcelona. Repeteixo, vam oferir 3 alternatives molt diferents i ells només n'ofereixen una d'alternativa, que és l'ocupació il·legal i fer el que volen i com volen. I això no pot ser. I allà a mi sí que em sembla un factor determinant de tot el que va passar l'enderrocament, no? És a dir, en aquelles converses enlloc es parlava
en qualsevol de les hipòtesis, no? De si sortien o no sortien, enlloc es parlava d'enderrocar Can Vies. Aleshores, la provocació és doble, no? És desallotjar i sobretot enderrocar, no? Això va ser una ferida, és a dir, una ferida a l'edifici, però també una ferida, diguéssim, dolorosa en aquell moment, no? També cert moment de ràbia, de dolor, de melangia, de nostàlgia, també de repàs de la vida enrere, no? De mirar enrere perquè en el fons és inevitable tirar 18 anys enrere. En aquell moment 17, ara són 18 anys enrere. I 18 anys enrere, la meva vida és la meitat de la meva vida. Al costat, quan vam ocupar, per sorpresa nostra, tot i que no ho esperàvem, ens en vam adonar que la nit que vam entrar que hi havia una capella. I temps després vam saber que l'havien desacralitzat, aquell espai. I vam començar a posar unes bombones de votar, vam posar una taula, vam fer una assemblea d'ocupes de Barcelona allà, enmig d'una església, és que era surrealista. I al final es va decidir que s'ocupava. I llavors, durant els darrers, no sé, 10 anys, ha estat el 40 i el 42, però al principi només era... Aquest era l'espai social. És que clar, és que Canvies té el seu... Hola! Hi ha mitja capella, nena. Oh! Quin boom! Hòstia, col·lega, que petiteta que es veu. Ai, es veu molt... Clar, molt xiqui. Clar, això, veus, això no és de broma, o sigui, això era el que és l'antiga capella. Veieu allà, hi havia alguns llocs per posar-hi verges, hi havia l'altar, aquí hi havia l'altar, quan vam ocupar, i a sota hi havia, doncs, no sé com es diu això, la copa aquesta per beure, i es va transformar en una sala de, per què no dir-ho, de trobada, d'esbarjo, de punt de trobada, i ara, hòstia, li falta un tros, no? Està amputada, tu. Clar, aquí hi havia una paret amb una habitació i això era el menjador. El menjador amb uns bancs. Per practicitat, però també per ideologia, menjàvem una taula molt grossa i uns bancs de missa que havíem portat i llavors ningú tenia la seva cadira. Quan algú s'havia de moure, tothom s'havia de moure. I jo crec que també era una... Aquí també hi havia una mica part de l'esperit de com volíem viure en aquell temps. Aquesta era l'entrada, veus, el baldó que vam posar, i aquesta era una finestra reciclada. Vam mirar una mica així l'espai, vam picar una mica sense massa criteri arquitectònic. Vam veure que aquest era l'espai, vam picar una mica de ciment i avall que fa baixada. Canvies té molta història, ara veient-ho així, però que molta història.
5.000 persones són moltes, sí. Però 5.000 persones no són una majoria. Ni al barri, ni a la ciutat, crec jo. I respectant les minories i respectant les 5.000 persones. Evidentment no respecto en absolut els que van provocar aldarulls i van actuar d'una manera irresponsable. Amb Canvies, al poder, van derrocar un centre social, autogestionat i cultural que portava 17 anys, que l'únic que havia fet a la ciutat era portar, no? En canvi, altres ocupes també de la ciutat, com és la indústria agressiva del turisme, com és certa presència important de determinades màfies en el port de Barcelona, aquests catifa vermella. D'aquesta indignació, d'aquest poder plutòcrata, que sempre està al servei precisament del poder, és d'on neix una indignació molt, molt, molt estesa. Que hi ha hagut molta gent que s'ha manifestat o que ha expressat el seu suport amb aquest moviment de Canvies, gent que no és ni de Sants, que no és ni de Barcelona, que no és ni de Catalunya i que no és ni de l'estat espanyol. Vull dir que hi ha molta gent que no sap què és Canvies, no té ni idea què és Canvies, però han donat suport a un moviment alternatiu, anti-establishment i anti-statu quo. Penso que, per exemple, les 60 manifestacions que va haver-hi arreu de les comarques el mateix dia o l'endemà del desallotjament de Canvies era perquè la gent realment se sentia agredida. Se sentia agredida com a ciutadana, sobretot i com a persona participant, perquè la gent que es mobilitzava en aquests 60 municipis és, òbviament, gent que participava d'espais, d'ateneus o de casals i que entenien que en aquella premissa bàsica de la solidaritat, que és que si ens toquen a una, ens toquen a totes, doncs se sentien agredits. I la crisi ho ha agreujat, sens dubte. O sigui, la fallida profunda, a més jo crec que de llarga durada, d'allò que coneixem sistema, també debilita les seves legitimitats. Hem de tenir en compte que el barri de Sants és un dels barris amb més presència del moviment cooperatiu de treball i de consum i tot això forma una xarxa de locals, de persones implicades en totes... Hi ha com una capil·laritat de tota aquesta presència d'activistes de diferents generacions i Canvies és un node dintre d'una xarxa en el sentit que hi ha molta mobilitat entre la gent que participa d'uns espais i d'uns altres i també està molt arrelat al territori. Dintre d'un conflicte que dura fa 17 anys i que, per com tenim memòria, no oblidar que ho va fer el tripartit, la denúncia contra Canvies, i que, per tant, era la incapacitat del poder per assumir que sense recursos públics, que sense subvencions, que al marge de lo institucional, que al marge de lo públic, que al marge de lo municipal, que al marge de l'Ajuntament hi ha vida, i hi ha vida social, i la gent també té ganes d'autoorganitzar-se i no d'aquesta cultura de ser un espectador, un consumidor o un elector, sinó de fer les coses nosaltres mateixos, amb els nostres esforços compartits. Condemnem enèrgicament el desplegament i l'actuació policial, les detencions arbitràries, les pallisses i cop, les càrregues, intimidacions, identificacions i més violències que estem patint al barri. Es crea una assemblea de veïns en un moment concret perquè jo al llarg d'aquella setmana tràgica en què passen moltes coses a Sants em dono compte que hi ha una sèrie de veïns que no estan sent entrevistats i que no poden aportar la seva opinió als mitjans de comunicació. És a dir, que hi ha una sèrie de persones que no estan representades. Aquesta assemblea no és que sigui de veïns contraris a Canvies, perquè de fet el projecte de Canvies havia coexistit amb el barri durant 15-20 anys i no havia hagut problemes. Una altra cosa és ocupar la via pública amb una sèrie de manifestacions violentes i contra el mobiliari urbà, contra el patrimoni de tots, exigint una cosa que creiem que no era justa i que era que el propi sistema el resolés una manca d'espai, però en canvi voler estar fora del sistema. Creiem que no era compatible això. Hi ha la lògica de participació monitoritzada, subvencionada, assistida, monitoritzada, i hi ha una lògica que no demana permís per ser lliures ni demana perdó per ser-ho. A Canvies hi ha d'haver interlocució, la que sigui, però hi ha d'haver una interlocució. I aquesta interlocució
gairebé mai ha existit directament, gairebé mai. Per tant, què serà? Canvies allò que vulgui la gent. És un carrer, aquest Jocs Florals, un carrer molt tranquil. Ells feien unes activitats, els veies allà sense cap tipus de soroll ni aldarulls. Que yo sepa, de siempre una casa abandonada se metieron esos chicos, pero luego nunca han armado nada, de escándalo ni nada. Diuen que és obert el barri, però és molt tancat. La gent del barri no hi va. Hi va la gent jove i els amics i els ocupes d'altres llocs. Petit doncs, ens trobàvem allà, obrien cafetes, feien festes a la capella, feien tallers... Es portaven de conya i molt bé, aquests nois. Ai, sí. Molt bé. Aquí no molestaven, eh? I havien fet obres molt bones. Sí. La gent que li feia falta. Sí. Fatal, o sigui, va haver-hi una revolta totalment, tots els contenidors... Van batallar campal. Sí, tots els contenidors cremats, els cotxes rebentats, o sigui, molta por hi havia pel carrer. Los que no decimos nada somos los que no queremos eso y que no está bien ese tema que hicieron ahí todos los ocupas por ahí, o sea, eso es un escándalo. Vi mucho jaleo, policía y gente dándole palos a los policías y los policías dándole palos a la gente y quemando cosas y demás. Yo no sé hasta qué punto, a mí no me pareció bien, y menos las formas. Se montó la que se montó por las formas en que lo hicieron. Llegó un día al ayuntamiento y decidió tirar el edificio. A mí no me pareció bien. O sigui, mira, jo vinc aquí al carrer Sant Mari i que hi hagi foc entre el carrer Sant Jordi i el carrer Badal i tu no puguis anar a casa teva perquè allà en un costat hi ha Mossos i a l'altre costat la Guàrdia Urbana. Pero quemando por la carretera de San Contenedores, rompiendo escaparates, todo eso a mí me pareció exageradísimo. Y yo sé que toda esa gente no era la que vivia, jo crec que no era la que vivia ahí. Ajudaven, el que passa és que potser no es van posar d'acord amb l'Ajuntament. Sempre hi ha interessos. I potser també hauria pel mig algú que no era tan desitjable com els que vivien allà. Sempre s'infiltra gent estranya. Però nosaltres no teníem res contra d'aquest nano. Però, per exemple, a mi el de treure la grua, no sé, i cremar-la i tot, per mi va ser... O sigui, que s'ho mereixien, saps? Constant tensió de dir, arriben les 7 de la tarda, ara toca mani, saps com acabarà la mani perquè sabem tots com actua la policia i la gent no es quedarà de braços creuats, llavors hi ha la tensió aquesta respirava a nivell de barri constant. Però tampoc era la manera de solucionar-ho. O sigui, el meu cotxe, per exemple, quina culpa té? O el barri en si va quedar destrossat i la imatge que van donar també de cara a toda España va a ser lamentable. Es una injusticia, porque si lo tenían que haber echado, que no hubieran esperado tanto tiempo. Es lo que todo el mundo decimos. Si lo tenían que haber echado, no hubieran esperado tanto tiempo, ya se habían acomodado. Jo el que m'ocupa, això de no pagar llum, aigua i estar vivint, paga tu, tio, jo estic pagant impostos, ja me toca una mica la pera a mi això ja. Arriba un moment que estem farts. Han fet per res, o sigui, han tirat, van crispar el que va ser el barri per al final deixar-ho tal com estava, només amb el fet de que ara no es pot ni fer servir, o sigui, no té cap utilitat. Ya le digo que escándalo y todo eso no armaban, ¿eh? Ellos hacían su vida como la puede usted hacer en su casa y yo en la mía. Mira, és la manera de mort el gos acabar la ràbia, però no hi veig cap cosa útil, no veig que treguin res, perquè clar, amb tirar la delinqüència a terra, què en treuen? Res. Qui l'aprofita? Ningú. Oh! Ja! Ja estem a la casa. Oh, quina gràcia! Això era una festa alternativa, això era de la Torna, això era el 28 de juny, mira, el 99 és aquest. I aquest era la despenalització de l'ocupació, que són adhesius fets amb fotocòpia. Hòstia, sí. Sí, hi ha coses encara intactes, eh? Això era el lavabo, que veiem des de baix. Aquesta era una habitació on es dormia. Que encara hi és, clar, i ara ja dona al carrer. Clar, ara dona al carrer. Abans això donava a la capella, a l'espai de la capella,
hi ha l'espai social i ara, clar, dona al carrer. Hòstia, quin xoc, tu, quina... Bueno, no hi ha mal que per bé no vingui, s'ha guanyat amb llum, hi ha més llum natural, no hi ha mal que per bé no vingui. I aquesta era una habitació de les golfes, aquesta habitació, hi vaig viure molt temps. Vaig dormir i viure aquí molt temps. Uf, no hi ha res. És com, si veus, és com retornar a l'inici. Vaig pintar les bigues. Mare meva. Aquí s'accedia al terrat i al torreó, que evidentment van destrossar amb el desallotjament i l'enderrocament. Però tot això està refet. Tot això està refet. Hòstia, aquí, això és bèstia, Caram! I aquest era el terrat on es teníem la roba, on havíem fet alguna festa, de Sant Joan, sobretot. I... sí, la torre. I aquí hi havia el torreó enorme que pujava amunt. Com un emblema també de la casa, del paisatge i del barri. Aquí una mica l'ou la gallina. Qui va venir abans? És a dir, la policia va venir perquè hi havia gent esvalotada al carrer cremant contenidors o hi havia gent al carrer cremant contenidors perquè hi havia policia vigilant? És cert que va haver una reacció violenta. Evidentment, els aldarulls i la violència de carrer, amb estratègies gairebé de terrorisme urbà que es van produir en alguns moments, allò va ser producte de l'acció d'una minoria. Això és així. Però que van fer molt soroll. Crec que vam superar, vam travessar la primera barrera de la criminalització pel tema de la violència, perquè a nivell mediàtic hem estat fent molt bona feina de contrainformació, sortosament, a nivell de barri, a nivell de xarxes socials i a nivell de mitjans alternatius hi ha projectes de comunicació crítica que estan fent molt bé la seva feina. Nosaltres, per defecte, entenem que la policia està per defensar-nos, o per veure que les coses no vagin a més, o perquè no es cremin mobiliari urbà. Per tant, no és que defensem l'actuació, és que entenem que el que es va fer és executar una ordre judicial. I també el fet que el conflicte aguantés una setmana amb la centralitat mediàtica també va facilitar que els mitjans necessitessin altres arguments i necessitessin unes altres veus. Més encara quan els que ho diuen són els que estan provocant, els que són incapaços de gestionar d'una altra forma la realitat de la crisi i la impunitat dels qui la van provocar, i això sí que ha canviat. Jo penso que això, respecte als 90, per exemple, sí que ha canviat molt. No és només moviment juvenil, sinó mares, pares, cosins, treballadors de la funció pública, metges, que
que el vidre d'un caixer automàtic trencat els hi preocupa molt poc, no? El que preocupa de veritat són les condicions de la majoria social. També s'ha fet un esforç per part dels comerços d'anar a dir a aquesta gent, nosaltres no som capitalistes aquí, no som grans empreses i multinacionals, som petits empresaris que ens hi deixem la vida, que estem treballant més hores que ningú per mantenir la nostra pròpia família. I això finalment ha calat també en molts moviments socials, que està respectant el comerç i el petit comerç tradicional de barri. No vull treure importància als suports que puguin tenir, però són minoritaris i en alguns casos han estat suports que jo crec que qualsevol col·lectiu no hauria d'acceptar, perquè gent que va amb la caputxa, amb la motxilla plena de còctels Molotov, això jo crec que un moviment no hauria d'acceptar aquest tipus de suports. I sempre s'havia construït un discurs molt hipòcrita i molt cínic sobre la violència, que no sobre les violències, sobretot les que conté aquest model social, que són moltes, i per tant se'ls ha acabat una mica la gallina dels ous d'ors, de la condemna a la no condemna, sempre des del cinisme i des de la hipocresia, perquè finalment el que va passar a Can Vies no és res més que un dels actes més greus de violència institucional contra el moviment popular dels últims anys. Aquí hi havia el menjador, que també hem vist amb poca llum. Aquesta era una paret que ara ha desaparegut. Aquí hi havia una habitació, però l'hem vist abans la sala. El torreó emblemàtic amb una felicitació que em van fer quan vivia aquí a Can Vies. En un pati, això és Jo sempre he dit que el temps només ens ha donat la raó. Quan vam ocupar, podríem llegir les octavetes que vam fer, deia que ocupàvem perquè criticàvem i qüestionàvem la bombolla immobiliària, que els polítics s'enriquessin de comissions urbanístiques, que hi haguessin tot d'interessos empresaris per tal d'especular amb el terreny, de construir, etc. En aquell moment, realment l'ocupació estava molt gatitzada i molt identificada amb una tribu urbana. Hi havia un element clar, que és una contradicció en les lleis espanyoles, entre el dret a la propietat privada i el dret a l'habitatge, una contradicció existent que no està resolta. El que passa que aleshores érem uns joves esbojarrades, que ocupàvem cases, que anàvem a llocs que eren nostres i que anàvem a atacar la propietat privada, i resulta que ara tot aquest discurs, amb unes altres paraules, si voleu, però és el mateix, exactament el mateix, i s'ha posat en evidència que això era real i que això existia. Jo crec que ara aquest discurs està igualment present, però l'adopta gent de la PA, per exemple, la gent de la Plataforma per la Hipoteca. És a dir, aquest discurs ha tingut relleu, però ara ningú diria que els de la PA és una tribu urbana o són uns ocupes. Al barri de Sants estan ubicades dues de les grans infraestructures que tenen una dimensió metropolitana a la ciutat, que serien d'una banda l'estació de Sants amb l'arribada del tren d'alta velocitat i d'altra banda les infraestructures de la Fira de Barcelona. De forma secundària, hi ha altres necessitats de la gent que habita als barris, com podrien ser la demanda d'infraestructures, la reforma del mercat de Sants, l'acondicionament i dignificació del recinte de Can Balló, entre molts altres etcèteres, que com que no tenen aquesta dimensió metropolitana i que no tenen aquesta dimensió de vestir de recursos i d'infraestructures la ciutat capitalista de Barcelona, passen a un segon plànol, quedant desateses moltes de les necessitats dels veïns. L'ocupació que va produir fa 17 o 18 anys obeïa a un fet molt objectiu, que és que faltaven espais per les entitats juvenils, principalment per les juvenils i la gent jove, al barri i al districte. No n'hi havia gaires. Hi havia mancança d'equipaments municipals al servei de les entitats juvenils. Aleshores, molts dels equipaments de què disposem al barri de Sants, tant la plaça de Sants, que és on en trobem ara, com les cotxeres de Sants, com el Parc de l'Espanya Industrial
i fins i tot amb la recuperació de Can Batlló pel veïnat han sigut el resultat no del proveïment per part de l'Ajuntament, que moltes vegades s'acaba apuntant-se el gol a última hora, sinó de la lluita tossuda del moviment veïnal que sempre ha hagut d'estar darrere de segons quins recursos, la friolera de 35 anys moltes vegades per aconseguir els equipaments que realment la gent que habita el barri quotidianament necessita. Creiem que els temps han canviat i que el que no és lògic és que es demani per uns col·lectius uns privilegis i per la resta d'entitats haguem d'estar patint o pagant-nos el nostre local amb molt d'esforç. Això està canviant. Nosaltres portem com a govern municipal 3 anys i mig treballant i oferint espais municipals i cedint-los a les entitats juvenils i no juvenils. Si tu demanes un espai públic, el t'has d'adequar a coses bàsiques, és a dir, a un horari, a un tipus d'activitats concretes que siguin per a la ciutadania en general, que siguin que sumin, diguéssim, a la xarxa d'entitats de la ciutat, i t'has de sumar a pagar un preu públic mínim a l'establert. Quan algú diu és que volem autogestionar-nos, dic, bueno, doncs cap problema, autogestionis, però clar, no a casa meva, o sigui, aquí és casa de tots. Perquè un local municipal és casa de tots. Hi ha gent de Sants que em diu, regidor, però el que ets de Canvies han privatitzat l'espai públic. Doncs sí, la gent de Canvies ha privatitzat un espai públic. L'interès de l'autogestió és l'interès de l'autogovern, és l'interès del decidir entre tots i totes, és l'interès del decidir des de la vessant econòmica, social i política com volem fer les coses. I l'altra vessant, la que tu em planteges, que és la de la marca Barcelona, és la dels interessos econòmics, dels interessos de les grans empreses, els interessos dels grans consells executius. La història de Barcelona com a rosa de foc jo crec que és la història d'una ciutat en permanent conflicte entre els interessos de les classes acaudalades i les classes populars que han estat sempre en conflicte permanent i molt territorialitzat per realitzar uns els seus interessos d'acumulació i els altres els seus interessos per abastir les necessitats més directes. I a més venint d'un país amb una fortíssima tradició cooperativa tan forta com els intents del poder per carregar-se-la. És la mateixa tensió que fa 100 anys segurament quan el moviment cooperativista tenia un poder de generar espais d'autonomia social molt importants. I està molt bé que existeixin aquests models i aquests projectes i han d'existir, només faltaria, perquè es demostrin que són possibles fer. És a dir, que hi ha possibilitat de fer les coses d'una altra manera, però això cal dir també que suposa molt d'esforç, molt de treball de les persones que hi són, molt d'anar contracorrent, molt de demostrar sempre que ets una persona honesta, que ets una persona treballadora, que ets una persona... No? Vull dir, sempre has de demostrar molt més que si ho fessis de l'altra manera, no? Els col·lectius com el de Canvies, que volen autogestionar-se, em sembla molt bé, però hi ha d'haver unes normes mínimes bàsiques, no dic una cosa molt complicada, una cosa molt simple, molt bàsica, que la podem pactar bilateralment, però que hi ha d'haver un vincle mínim en el que les dues parts es posen d'acord amb l'ús d'aquell espai. No volen saber res de l'administració, no volen que ni els tutelin el tipus d'activitats, ni els horaris que fan, ni quin tipus de persona conviden o no, etc. Doncs, evidentment, això no és normal. És a dir, no pots estar fora del sistema, però voler que el sistema et resolgui aquest tema o tants altres. Malauradament, no és cap aquí, cap on va aquest model, tot i que també és una mica estrany perquè clama al cel, no? És com allò que pica a la porta i va picant fins que la porta al final cau. Perquè sembla ser que amb la crisi econòmica molta gent també està dient que aquest model econòmic està exhaurit, que això ja no funciona més, que hi ha d'haver un canvi de paradigma, que això... Sí, és així, però tampoc ningú gira els ulls cap a un altre cantó, sinó tothom repeteix i s'entrebanca amb la mateixa pedra, no? Aquí sempre es critica que el jovent som uns passotes, que mai fem política, que no ens impliquem, que anem a la nostra, però quan fem política, i a més fem política de fons, és a dir, ens declarem insubmisos al servei militar obligatori des d'una consciència antimilitarista, ocupem espais per denunciar l'especulació i revitalitzar-los des d'una perspectiva sociocultural de barri i popular, ens cauen tots els errots i totes les hòsties. És que s'aclarin si hi haurà una ciutadania conscient, crítica, activa, i és obvi que a cap poder li interessa
una ciutadania crítica, conscient i activa. El districte sempre plantejarà, d'alguna manera, el tindre una mà posada dintre de la gestió dels espais. Sí que és cert que a Barcelona estan donant experiències diferents en les que hi ha una observació a distància, com seria el cas de Can Batlló. Ara, no, els senyors de Can Via són diferents de tota la ciutat. I volen fer allò que no pretén fer ningú més a la ciutat. No, escolti, no pot ser. David Harvey, que és geògraf, que és urbanista, que ha analitzat molt els models, i penso que ho ha descrit perfectament, quan es parla d'acumulació per despossessió i de com els poders municipals han sigut incapaços d'incidir en les lògiques d'acumulació de capital, d'enriquiment i d'especulació. I el drama que ha tingut aquest país ha sigut l'especulació sobre el preu de l'habitatge, sobre les condicions de vida. És molt car, pels mileuristes i pels menys de mileuristes viure a Barcelona, però és un canvi de model que no passa per sortir de la lògica de mercantilitzar-ho tot i entrar en lògiques de ciutat cooperativa i de ciutat comuna i de ciutat social, si ens volem reconèixer com a ciutat encara. Si no serem una altra cosa, serem un port franc o serem un macrocentre comercial, però no una ciutat. El que no serà en cap cas, segur, és un edifici reconstruït il·legalment. Això no serà. Mira, hi ha una cita de Can Vies que durant molt de temps ha tingut una pancarta penjant a la façana que deia: qui vol fer les coses troba els mitjans, qui no vol fer-les troba excuses. L'autogestió per nosaltres es remet molt a aquesta filosofia. Recordo que per tal de tergiversar una mica i de capgirar la imatge que constantment s'intentava donar de només d'aldarull, de disturbis, de ràbia, d'enfadament, que era una part de l'efecte Can Vies, que hi era i existia, i era així. També hi havia una part que no reconeixia tota la feina, tota la tasca, tot aquest ús que se li havia donat en aquest espai, tota la politització que se li havia donat, tot el valor d'empoderament de les persones que havien participat, tota l'escola que havíem après aquí, tots els aprenentatges que havíem fet, com que tot això s'invisibilitzava, hi havia d'haver una manera de poder-ho fer públic. Aquest desallotjament d'aquest atac, diguéssim, cap a Can Vies, és a dir, cap a l'organització popular, en el fons del barri de Sants, jo crec que n'ha sortit una consciència molt més reforçada. És a dir, Can Vies n'ha sortit molt més reforçada del que estava abans del desallotjament. I amb tota la feinada de reconstrucció que s'està fent ara, no només tindrà aquest volum d'acceptació i de defensa que té ara, sinó que es multiplicarà. Això ha estat un pols i Can Vies l'ha guanyat. I no és el primer que guanya. Can Vies ha guanyat molts judicis. De fet, em preguntàveu si ha anat increixendo. Només ha anat increixendo Can Vies. O sigui, Can Vies va néixer en un moment que hi havia la Hamsa, que hi havia un munt de cases que tenien... Clar, que Can Vies era la cosina petita de tot això, no? I ara Can Vies penso que és un referent, no només com a casa ocupa, sinó com a model d'autogestió i d'un espai on fer possible els somnis. És així. Can Vies té llarg futur, té un horitzó molt i molt llunyà i serà difícil que Can Vies deixi de ser el que és perquè, malgrat tots els embats que ha tingut,
tots els atacs que ha tingut, totes les dificultats que ha passat, com amb els 18 anys, segueix estant dempeus, perquè hi és, està dempeus, i segueix sent defensada, segueix sent construïda i segueix sent estimada per moltes persones que la pugen de baix cap a dalt.